Voldria aprofitar aquest acte per fer un reconeixement a tot l'esforç que està fent diferents ajuntaments com el nostre per mantenir aquest tipus de centres. Ara que està molt de moda el tema sobre l'austeritat o no la despesa, vull recordar que aquesta competència és una competència impròpia. O sigui, els ajuntaments no estan obligats a tenir llars d'infants, però és obvi que un ajuntament com el nostre en el seu moment va fer una opció política per ficar aquesta llar d'infants i més tard, al cap de 10 anys, va planificar la segona. Què vol dir això? Doncs que és una aposta clara de que apostem per aquesta franja educativa del 0 a 3 anys. Per què? Doncs perquè és molt important, perquè més enllà de la feina que feu educativa i d'aprenentatge, també es nota moltíssim quan una o la mainada doncs, comença a anar al segon cicle del que és l'etapa primària, es veu molt si han passat o no llar d'infants o no. No només pel tema educatiu, sinó també pel tema de l'aprenentatge, perquè vosaltres sou els que veieu com evoluciona aquesta manera, no? I d'alguna manera d'aquesta etapa ho experimenten tots i veieu com va evolucionant i els aneu, d'alguna manera els aneu guiant, no? Per tant, jo crec que és molt important que avui estiguem aquí fent aquest acte de reconeixement i dir-vos que com a alcalde doncs estic molt content, molt satisfet. Jo crec que són d'aquests actes més importants que pot tenir qualsevol alcalde, que és commemorar amb la seva gent, del seu municipi, un acte com aquest de 25 anys d'aquest edifici.